Capítol tercer. Per entrar al fenc, els animals s'escarrassaren i van suar de valent. Els seus esforços, però, foren recompensats i la collita fou un èxit superior encara al previst. Sovint el treball era dur, perquè les eines eren fetes per éssers humans i no a la mida dels animals. Un dels desavantatges era que no podien servir-se de cap estri que requerís de treballar a peu dret. Però els porcs eren tan llestos que trobaven la manera de superar totes les dificultats. Els cavalls coneixien el terrer pam a pam, i de fet, en la feina de regar i garballar hi en tenien molt més que no Jones i els seus homes. En realitat, els porcs no treballaven, però dirigien i supervisaven els altres. Pels seus coneixements superiors era natural que aprenguessin la direcció. Boxer i Trèvol es junyien ells mateixos a la segadora o al rastell. Aleshores no calia, és clar, ni fre ni regnes. I petjant amb força tiraven amunt i avall del camp, amb un porc de darrere cridant «Arri, camarada!» o «Boà, camarada!» I tots els animals, fins al més humil, treballaven girant el fenc i garballant-lo. Fins i tot els ànecs i les gallines corrien d'aquí i d'allà tot el sant dia, a ple sol, traginant petits manllocs d'herba amb el bec. Acabaren la collita 2 dies abans del que trigaven normalment Jones i els seus homes. Encara més, fou la collita més abundosa que mai s'hagués vist mai allí. No hi hagué deixés de cap mena, perquè les gallines i els ànecs, amb els seus becs aguts, havien recollit fins la darrera palla, i cap animal del mas no havia robat ni un sol bri. Tot aquell estiu la feina seguia amb la regularitat d'una màquina. Els animals eren feliços com no s'haguessin imaginat mai. Cada mos de menjar era un veritable plaer. Ara que es tractava de debò del seu propi sosteniment produït per ells i per a ells mateixos, i no d'una caritat racionada per un amo rondinaire. I també hi havia més menjar per a tots, ara que els inútils i paràsits éssers humans havien estat foragitats del mas. Tot i la seva manca d'experiència, tenien més temps lliure. No cal dir que toparen amb moltes dificultats. En la collita del blat, per exemple, hagueren de batre a l'estil antic i ventar la pellofa a bufecs, perquè el mas no tenia cap màquina de batre. Però gràcies a la intel·ligència dels porcs i a la prodigiosa musculatura de Boxer, sempre hi reeixiren. Boxer era l'admiració de tothom. Ja en els temps de Jones havia estat un gran treballador, però ara treballava per 3 cavalls plegats. Hi havia dies que tota la feina del mas semblava recaure sobre les seves amples espatlles. Del matí al vespre sempre estava empenyent i estirant, allà on la feina era més dura. S'havia posat d'acord amb un dels pollastres perquè el cridés als matins, mitja hora més aviat que els altres, i es posava a fer treball voluntari en allò que li semblava més urgent abans que comencés la jornada ordinària. La seva resposta a tots els problemes o a qualsevol contrarietat era «Encara treballaré més», frase que havia adoptat com el seu lema personal. Tanmateix, cadascú treballava segons la seva capacitat. Les gallines i els ànecs, per exemple, salvaven en cada collita 3 quarteres de blat, espigolant els grans escadussers. Ningú no robava, ningú no es queixava de la seva ració. Les baralles, enveges i mossegades, que havien estat cosa normal dels vells temps, es pot dir que havien desaparegut. Ningú, o gairebé ningú, no defugia la feina. Molly, certament, no anava a gaire lleugera a l'hora de llevar-se del llit i tenia el costum d'abandonar el treball tan aviat com podia, amb l'excusa que se li havia ficat una pedra al casc. I la conducta de la gata era també bastant curiosa. Aviat es notà que sempre que hi havia feina a fer, la gata mai no es trobava enlloc. Desapareixia llargues estones i a la fi arribava a les hores de menjar o al vespre, després de la feina, com si res no hagués passat. Però amb la seva mauleria afectuosa donava sempre tan belles excuses que era impossible deixar de creure en la seva bona fe. El vell Benjamí, l'ase, semblava que no havia canviat gens des de la revolta. Continuava treballant amb la seva mateixa calma, sense defugir la feina, però tampoc sense oferir-se a fer hores extraordinàries. Sobre la revolta i els seus resultats no donava cap opinió. Quan li preguntaven si no era més feliç ara que no hi havia Mr. Jones, només responia
Els ases viuen molt de temps. Cap de vosaltres no ha vist mai un ase mort. Els altres havien de contentar-se amb aquesta resposta sibil·lina. Els diumenges no es treballava. L'esmorzar era una hora més tard que de costum, i després tenia lloc una cerimònia celebrada solemnialment cada setmana. Començava hissant-se la bandera. Bola de Neu havia trobat a les golfes unes tovalles verdes que havien estat de la senyora Jones, i al mig hi havia pintat una banya i un unglot blancs. Aquesta bandera era hissada dalt d'un pal plantat al jardí del casal. El color verd, segons Bola de Neu, representava els camps d'Anglaterra, mentre el casc i la banya simbolitzaven la futura república dels animals que ressorgiria quan la raça humana en fos definitivament foragitada. Després d'alçar la bandera, tots els animals s'apilotaven dins la pallissa gran per fer una assemblea general, que era anomenada el míting. S'hi planejava el treball de la setmana vinent, proposant i debatent les resolucions. Els porcs eren els únics que les proposaven. Els altres animals havien après la manera de votar, però no eren capaços d'idear cap resolució pel seu compte. Bola de Neu i Napoleó eren els animadors dels debats. Aviat es veié que ambdós no estaven mai d'acord. A qualsevol suggeriment de l'un, l'altre s'hi oposava sistemàticament. Fins i tot quan es tractà d'una qüestió tan clara com la de destinar el petit tros de prat de darrere de l'horta a lloc de repòs per als animals retirats del treball, hi hagué un tempestuós debat sobre l'edat de jubilació escaient per a cada mena d'animal. El míting sempre acabava entonant-se els bèsties d'Anglaterra. Després tota la tarda era per esbarjo. Els porcs s'havien apropiat el magatzem de les eines i l'havien convertit en el seu quarter general. Al vespre hi aprenien de ferrar, fusteria i altres arts pràctiques, gràcies als llibres que s'havien endut del casal. Bola de Neu també havia emprès l'organització dels altres animals en el que anomenava comitès d'animals. En això era incansable. Va formar el comitè de producció d'ous per a les gallines, la lliga de les cues netes per a les vaques, el comitè per a la reeducació dels camarades salvatges. El seu objecte era domesticar rates i conills de bosc, el moviment per a la llana més blanca, entre els xais i molts d'altres, a més d'establir classes de llegir i escriure. En conjunt, tots aquests projectes foren un fracàs. L'intent de domesticar les criatures silvestres, per exemple, fou abandonat gairebé a l'acte, perquè seguien comportant-se com abans, i en ser tractades amb generositat es limitaven a aprofitar-se de la situació. La gata s'incorporà al comitè de reeducació, on milità activament uns quants dies. La veien sovint asseguda a la taulada i parlant amb uns pardals que estaven fora del seu abast. Els deia que tots els animals ja eren camarades i que el pardal que ho desitgés podia venir a posar-se sobre la seva pota, però els pardals guardaven la distància. Les classes de llegir i escriure foren, en canvi, un èxit gran. Cap a la tardor, gairebé tots els animals del mas eren alfabets en algun grau. Els porcs, per exemple, sabien de llegir i escriure a la perfecció. Els gossos aprengueren de llegir bastant bé, però només s'interessaven pels 7 manaments. Muriel, la cabra, sabia de llegir una mica més que no els gossos. De vegades llegia els altres retalls de diari que havia trobat a les escombraries. Benjamí sabia de llegir tan bé com qualsevol porc, però no exercitava les seves facultats. Pel que jo sé, deia, no se'n treu res de llegir. Trèvol aprengué l'alfabet sencer, però no podia confegir les paraules. Boxer no pogué passar més enllà de la lletra D. Solia dibuixar A, l'A, B i C, D sobre la pols, amb la seva gran pota, i restava llavors amb els ulls clavats a les lletres i les orelles arraolides, de vegades sacsejant el serrell, esforçant-se de tot cor a recordar què venia després, però no ho aconseguia mai. És cert que alguna vegada arribà a aprendre l'E, F, G i H, però quan sabia aquestes lletres es trobava que ja havia oblidat l'A, B, C i D. Finalment, decidí acontentar-se amb les 4 primeres lletres i les escrivia una o dues vegades diàriament per refrescar la memòria. Molly refusà d'aprendre res fora de les 6 lletres del seu nom.
Les deixava polidament amb branquillons i després adornar-les amb una o dues flors i donava voltes a l'entorn admirant-les. Cap dels altres animals del mas no pogué anar més enllà de la lletra A. Els animals més estúpids com els xais, les gallines i els ànecs no foren capaços d'aprendre tots 7 manaments de memòria. Després de rumiar molt, Bola de Neu va declarar que els 7 manaments es podien reduir a una sola màxima, que era 4 potes sí, 2 potes no. Aquí, deia, es condensen els principals essencials de l'animalisme. Els qui veritablement s'hi arribessin a compenetrar quedarien guardats d'influències humanes. De bell antuvi els ocells s'hi oposaren perquè els semblava que ells només tenien 2 potes, però Bola de Neu els provà que no era així. L'ala d'un ocell, camarades, digué, és un òrgan de propulsió i no de manipulació. Ha de ser, per tant, considerat com una pota. El senyal distintiu de l'home és la mà, instrument amb el qual realitzar tot el seu mal. Els ocells no entengueren les grans frases de Bola de Neu, però acceptaren les explicacions, i tots els animals inferiors es posaren a aprendre de memòria la nova màxima. 4 potes sí, 2 potes no, fou inscrit a la paret de la pallissa gran, més amunt dels 7 manaments i en lletres majúscules. Una vegada la saberen de memòria, els xais s'anaren entusiasmant amb la nova màxima i sovint, quan jaien pels prats, engegaven a balar tots alhora. 4 potes sí, 2 potes no, 4 potes sí, 2 potes no, i així seguien hores i hores sense cansar-se'n. Napoleó no es va prendre gens d'interès en els comitès de Bola de Neu. Deia que l'educació dels porcs joves era més important que tot el que es pogués fer pels que ja eren grans. Succeí que Jessie i Viola van quedar ja tot just acabada la collita i pariren 9 vigorosos cadells entre totes dues. Tan bon punt foren desmamats, Napoleó els va separar de les mares, dient que ell mateix es faria responsable de la seva educació. Se'ls van portar en unes golfes on només es podia arribar per una escala que pujava del magatzem de les eines i els hi mantingué tan reclosos que aviat la resta del mas n'oblidà l'existència. El misteri de la llet que desapareixia es va aclarir aviat. Anava diàriament a barrejar-se a la perolada dels porcs. Les pomes primerenques començaven a madurar i el terra de l'hort n'era sembrat amb les que el vent feia caure. Els animals havien cregut, com a cosa resolta, que se'n faria una repartició per parts iguals. Un dia, però, vingué l'ordre que totes les pomes caigudes havien de ser recollides i reservades per a l'ús dels porcs. D'això, alguns dels altres animals en murmuraren, però no hi hagué res a fer. En aquest punt tots els porcs estaven ben bé d'acord, fins i tot Bola de Neu i Napoleó. Squealer va ser enviat per donar les explicacions necessàries als altres animals. «Camarades», cridà, «no us imaginéssiu que els porcs fem això per esperit d'egoisme i de privilegi. A molts de nosaltres, de fet, no ens agraden les pomes ni la llet. A mi personalment no m'agraden. L'única cosa que pretenem és preservar la nostra salut. La llet i les pomes, això està demostrat per la ciència, camarades, contenen substàncies absolutament necessàries per a la salut del porc. Nosaltres, els porcs, som treballadors intel·lectuals. Tota l'administració i l'organització d'aquest mas depèn de nosaltres. Dia i nit vetllem pel vostre benestar. És per vosaltres que bevem aquesta llet i mengem aquestes pomes. Sabeu què passaria si els porcs no podíem arribar a complir el nostre deure? Jo ens tornaria. Sí, jo ens tornaria. Ben cert, camarades, ben cert, s'escridassava Squealer gairebé suplicant mentre saltava d'un cantó a l'altre i removia la cua. Hi ha ningú de vosaltres que vulgui tornar a veure Jones? Bé, si d'alguna cosa els animals estaven completament segurs era que no volien tornar als temps de Jones. Quan se'ls posava la qüestió en aquests termes ja no sabien què replicar. La necessitat de conservar els porcs en bona salut era més que evident. Així s'acordà sense més discussió que la llet i les pomes primerenques, conjuntament amb la collita principal de pomes, serien reservades exclusivament pels porcs.